Hola, bona nit a tothom. Gràcies per estar en aquesta xerrada de Patos Formel, que ens reunim avui aquí per commemorar la sèrie, el Club Splatter 3 i celebrar el llançament del llibre de contes en homenatge. Llavors, avui tenim amb nosaltres el Toni, que és l'agent del Mati Costorari, el Sergi, que és el traductor de l'Sterling No Sé King, que ja havia publicat amb nosaltres Dines Dins Nice, i amb la Sònia, que ve en qualitat d'autora, que té un relat aquí al recull. I bueno, i abans de començar, dir-vos una mica com va començar això del Club Splatter 3. Jo a l'estiu em vaig trencar la cama, que si no ho he dit suficients cops, ho dic un altre cop, perquè fem molt proselitisme de la meva trencada de cama. Llavors vivia en una situació angoixant perquè feia molta calor, em costava i no em podia dutxar, no? I a sobre un dia em va venir a visitar eh, un dels escriptors de la Càfila, dels autors de la sèrie d'Horror Foll, amb un VHS, amb un capítol d'una sèrie perduda, una sèrie que deia ell, només pots connectar. Saps la típica tele abandonada en un segon pis que només agafa 3 canals? Pues, només amb aquesta mena de teles podies veure aquest programa. Per lo que ell em va contar, perquè hi ha gent que té altres versions de la història, i l'UVHS era una espècie de capítol infernal sobre uns nens a l'estiu que tenen molta calor i es van tenir la pell, i es va barrejar tot i vaig tenir una espècie de xungo, típic bajón lipotímic, i aquest mal tràngol, realment vaig dir, aquí hi ha alguna cosa, vam començar a investigar i, bueno, diferents persones tenen diferents records del Club Splatter 3 i, bueno, i vam decidir fer aquesta antologia com a recull. Llavors, lo primer, volia donar-vos les gràcies per ser aquesta nit avui aquí. A tu. Un plaer. Moltes gràcies a tu. Vale. I llanço la primera... Bueno, els 3 contes són Pintar l'infern, de Mati Costorari, Tròfic de càncer, de la Sònia Gog, i Satisfyers, Satireses 1, d'Esterguino Sequín. Llavors, potser pot començar el Toni, com a agent, si voleu, explicar-nos una mica l'origen del conte. Bueno, el Mati ja sabeu que és una mica... en aquest aspecte sempre li agrada mantenir una mica la incògnita i de més, però a veure, siguem realistes, tot escriptor d'èxit el que es dedica és a plagiar, bueno, diguem-ne reinterpretar per no tenir problemes legals. Aleshores, jo quan vaig llegir el conte del Mati hi vaig trobar referències, vull dir, recordo trobar referències, per exemple, a Llers 1939, d'un escriptor empordanès que es diu Eva Sagoda, vull dir, és una obra fantàstica i jo hi vaig trobar molts referents allà. També el mestre rus Sergei Osetkin i una sèrie de relats apòcrifs d'aquests, com era el verí de la sang i altres històries que circulen per allà pel deep web, no? I bàsicament el que va fer va ser agafar aquests elements que a ell li agraden, que és una mica aquesta venjança que torna des del passat, no? Per fotre en l'aire la vida, i també aquesta representació de la mort una mica en plan performance artística, escènica, i amb aquests 2 elements, no? I una mica de plagi, ja ho hem dit, doncs ho va passar pel seu sedàs i va sortir aquesta història que de moment funciona molt bé. Jo crec que ens farem rics. Ja m'he comprat la camisa per anar a les Bahamas i a partir d'aquí, doncs, a veure si triomfa. Jo crec que l'Splatter Club aquest anirà de puta mare i ho petarà molt fort. Moltes gràcies, Toni. Jo també espero acabar aquesta aventura a les Bahamas. Els 4, no, els 6 amb els autors inclosos. Sense trencar-nos la cama, per això. Sense trencar-nos res, sense trencar-nos res. Però perquè haurem de fugir Potser, de les crítiques. vols, Sònia, explicar tu ara la següent, l'origen del conte? Sí, i tant. Bueno, primer de tot, el que hem dit, agraïments, molts agraïments. Us agraeixo molt l'oportunitat de poder formar part d'aquest recull tan xulo amb aquests 2 mega artistes, el Sergi Stergin Osetking
i el Mati Costonari, aquest, uau, tio, és una premiere, és genial. Llavors, l'origen del conte. El meu conte és el Tròfic de Càncer. A veure, parlo del viatge vital que fa una noia, vale? Tot li comença en un trajecte de tren on s'adona que no és on vol estar i no és la forma en la que vol viure. El que fa és començar a fugir per trobar-se i perdre's en una aventura que, bueno, farà que gaudeixi del seu cos i dels seus desitjos de forma senzilla i natural i potser una miqueta més bèstia. Llavors, el que em preguntes de quin va ser l'origen d'aquest relat, doncs resulta que és un descart. O sigui, en realitat és un rebuig. El vaig començar a escriure per un concurs, però resulta que en cert moment em vaig adonar que era massa bèstia i vaig dir, ui, això és massa jo. Potser millor que el deixem al calaix dels rebutjos i, bueno, el vaig rescatar perquè la veritat és que em feia molta il·lusió poder escriure'l. Vull dir, acabar-lo, no? I el vaig rescatar de la brossa per fer-lo una miqueta encara més bèstia. Perfecte. Sí que ha quedat una cosa bèstia. Bestialista, inclús. Bestialista, bestialista. Bueno, estàs en qualitat de traductor de l'Sterling, del boig de l'Sterling, que en podríem parlar molt. Si ens vols explicar una mica l'origen del conte o el que sàpiguis o el que t'hagi contat l'Sterling. El que em va contar l'Sterling era una història, era una paranoia que era només per deixar-lo en bona situació, o sigui que us estalvio tot el rotllo. Aquest relat el va fer per puta enveja, o sigui, està claríssim. El tio un dia a internet va veure la coberta de portada d'una novel·la de l'Edward Lee que es diu Minotaures, que es pot veure un minotaure femella amb pilotes i li va agafar l'enveja del 15, no? Llavors no se li va acudir una altra cosa que intentar fer una història en què un sàtir fa un pacte amb alguna força de la natura estranya perquè els converteixi a ell i a tota la seva descendència amb satiresses sortides, no? I llavors, bueno, doncs ho va fotre tot ficant pel mig tota la cultura aquesta que n'hi ha de les orgies majoritàries amb el xemsec i totes aquestes coses que es queden ara per internet per cardar com a bèsties entre tios, ties i tot el que es cregui pel mig, i d'allí va sortir el relat. De fet, estic convençut que el relat del Stergines és un relat per acabar de que el llibre pugui sortir perquè tingui un mínim de pàgines editable. Els dos relats bons són el que patrocina el Toni i el de la Sònia. I amb això penso que ja està tot dit. Bueno. Després rebrem una carta bomba de l'Sterling per a aquests comentaris. No té connexió, això és el bo d'ell, que no s'entera de res del que passa per les xarxes. Menos mal. Després jo agafo això i ho llegeixo i veig a Clive Barker en un conte, en el del Matt, veig a Lars von Trier, veig a Edward Lee també, perquè l'Sterling se nota que és Edward Lee. Llavors m'agradaria preguntar-vos quines són les principals influències dels autors. Qui vols que comenci? Seguim el mateix, o fem l'ordre invers? Sí, canviem una mica, sí. Vale, doncs Sergi, Començo jo, l'únic que us puc dir és que l'Sterling és un afusellador, vull dir, afusella tot el que llegeix, tot el que veu en televisió, en videojocs, en manga, en literatura, per tant, agafa de tots i ho fot a la batedora. Dius que n'hi ha alguna de l'Edward Lee, m'agrada i li diré, li faré saber aquesta apreciació perquè mola i bueno, jo crec que una mica dels grans autors de lo que és l'Splatter sí que n'hi ha aquí ficat, no? Amb bastant de Bizarro i alguna coseta així. O sigui que
tot acaba sent una mica una batedora de corta i pega. Crec que a l'Stergin poc fa de cosa original, sinó que tot és arremem amb el que puguem i sortir corrents. Vale, abans de passar el turno a la Sònia, diré que com seguim insistint en lo del plagi, acabem fatal aquest vídeo, Acabem aquí com a copiadors originals, quan en realitat és tot molt fresc. Jo que Escolta, vosaltres... com a mínim no fem servir intel·ligències artificials directament, plagiem, tio, que és una cosa més natural. Exacte. No, jo puc dir, a part de conyes, que he pogut llegir com a part d'editor els tres treballs i això que apuntaves tu, no? de la frescor i sobretot la veu personal de cada un està prou marcada. Una cosa que hem de dir pels que s'estan introduint a l'Splatter o que no coneixen prou a l'Splatter és que tot i ser una literatura molt boja, que salta totes les regles i que es passa per allà tota la correcció no deixa de tindre una qualitat literària força bona i força recomanable. Moltes gràcies, Sergi. Què faria sense tu? Ho posarem als highlights del vídeo, això. Vale. Sònia, si vols seguir tu amb el tema de les influències. Sí, les influències... Clar, jo vaig començar amb el tema de l'Splatter amb el cinema. Per mi jo sóc més de cinema que de literatura. Lo de la literatura és nou. Això és algo... Les meves influències literàries són totalment de l'Albert Catmull, no sé si et sona, i el Stergin Osetkin amb el... Vaig començar amb el Nines, Links i Nice. No sé si us sona, no sé si l'heu llegit. Ens sona, ens vol sonar. Mola, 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 mola. No, i ara m'estic aficionant molt al Mati Costonari aquest del Fantàstic. És genial, és una passada, tio. Realment és una bona trobada, tu que ets el seu agent. Em va encantar... Bueno, m'encanten molts dels relats que té, molts. No, llavors, el tema del que deia, no? El cinema... Vaig començar amb Bad Taste o jo què sé, va haver una època que hi havia el cinema català, que era la Fantastic Factory, es deia, que va treure Sí, diverses pel·lícules així. i No sé, tant. inclús Reanimator o alguna així, no? Va treure també. Era genial. I la meva influència més gran potser ha sigut o sigui, la primera en còmic. Era un còmic que vaig agafar de petita i aquí jo crec que em vaig traumar. Jo crec que tinc un cervell retorçat en tots els sentits per culpa del meu germà gran que tenia còmics de Cimoc o de Rambla 84, no podria dir, però el fet és que hi havia una escena en un d'aquells còmics molt bèstia en què hi havia una parella que s'estaven menjant a petons i darrere hi havia com una catarata o alguna així. I recordo que el tio li agafa una berruga amb tota aquella passió, no? I aquell, saps, aquell aquí te pillo, aquí te mato, i li agafa i li arranca. I la tia, oh, sí, no? I és com, hola, com mola, no? No, realment era una escena molt xula i el tema literatura em falta entrar. Jo sé que vosaltres em recomanareu moltes coses. Moltes gràcies, Sònia. Bueno, ara amb les influències aquestes que han dit els companys és difícil ja posar el llistó més alt, Vull dir que ja ha sortit la crem de la crem. Jo diria que el capullo del Mati se les dona sempre d'intel·lectual, ¿vale? De fet, ell Splatterpunk no n'havia escrit mai. Vull dir, el que passa que com que va tocant totes les tecles per guanyar molta pasta, va dir, va, jo m'apunto això. I li va venir la idea, no?, de barrejar l'art amb la mort, que és un tema que realment és molt recurrent, tot i que potser s'ha explotat poc. Aleshores, dins del seu relat sí que hi ha una sèrie de referents, sobretot pictòrics i fotogràfics, perquè abans no ho he explicat, però la història va una mica d'una artista conceptual, que és la Remnúsia, que presenta la seva última exposició, que és una exposició molt particular de quadres,
I a partir d'aquí coneix un individu, no? I sorgeix una relació, no sé si en diríem tòxica o com, però bueno, és una relació bastant fogosa i que acaba una mica així com a l'infern, no? I la veritat és que d'aquests retrats pictòrics, d'aquests quadres, en Mati sí que va agafar molts elements. Per exemple, la Baba Yaga, que surt, és un clar referent a una il·lustració de Live and Believing, que realment és una meravella d'il·lustració. Vull dir, pràcticament el relat va néixer d'aquesta imatge, d'aquesta il·lustració, i a partir d'aquí doncs, l'autor hi va posar els seus referents. En aquest cas hi ha uns referents fotogràfics que són com molt clàssics, molt serens, amb paisatges en blanc i negre de l'Ansel Adams o d'en Takeshi Shitama, i després això ho barreja amb, el, amb, el, amb els quadres de la Leonora Carrington, no? Que és una mica el surrealisme, i després també amb els malsons en Giger. Vull dir, realment és allò com una coctelera on hi ha fotut tot el pitjor que ha trobat, no? I ha sortit un relat, la veritat, bastant boig. I, òbviament, igual que ha dit la Sònia, el cinema és cabdal. Vull dir, el cinema, sèrie Z, sèrie B, sigui el que sigui, també l'ha passat per la Turmix i la llista és inacabable. El que passa, doncs, títols com Scanners o qualsevol pel·li de Brian De Palma, jo crec que han forjat una mica aquesta seva manera de ser, aquesta manera d'escriure. I no voldria acabar sense dir també que el personatge de la Xina també va néixer el relat en un moment concret en què un conjunt de dones lluitava pel seu esperit libertari, no? I rebel, que es negaven a dur el hijab, no? I plantaven cara al patriarcat. Jo crec que una mica la Xina aquesta que surt al relat és un homenatge a aquestes dones tan valentes. Vale, perfecte. Jo he explicat una mica quin és el meu record de l'UVHS i els nois de la Càfila amb el Club Splatter 3. Internet està ple de records de catalans que un dia queien estar veient Sakura Caçadora de Cartes i de repent un vídeo snaf amb el Felipe González o coses molt túrbies. I res, m'agradaria que compartíssiu una mica quins són els vostres records i com a catalans parlar amb transparència d'aquest fenomen. Potser el Toni vol començar aquest cop? Sí, jo he obert la birra ja per anar a to, perquè el que diré ara obrim el meló de les fílies d'aquest senyor, d'en Mati Costorari, que és un individu ben estrany. I la filia més curiosa que té és la de col·leccionar roba interior de dones. Que no de dona, de dones. I és un botic a tresor aquest senyor en el seu dúplex de Sitges, en un racó fosc. I això m'ho va confessar després una borratxera que ell segurament no recorda. Però aquesta fal·lera per les calcetes li ve de les calcetes de la senyora Yamabuki. Vull dir, és innegable que el Club Splatter 3 va obrir la sexualitat a tota una generació, ja fos la senyoreta Yamabuki, la Bulma, o els tios aquells fibrats i en calça curta que acompanyaven en Musculman. Vull dir, és que tenies una mica de tot, no? En picar, i la veritat és que va ser com obrir la porta del paradís de tots els plaers que fins ara ens havien estat vetats. I no sé, jo ho recordo com un repertori eròtico festiu molt considerable. Vull dir, ara, com ha traslladat això al Mati i al relat, no en tinc ni puta idea, però jo crec que una mica anava per aquí la cosa. No sé els companys quin record tenen de tot això. A veure el Sergi, quin record té? Buah, lo meu va ser una mica... Lo meu. M'ho dic meu perquè ja em sento a l'Stergin com una mica part meva, no? Aquelles coses que se'n van afegint com una càrrega a l'esquena. Però segons em va dir a l'Stergin, estava una nit veient la tele un documental d'aquells de guerra que es deia L'adveniment del cinquè rei Canal. Vale? I el tio estava allí mirant i flipant quan de cop i volta les llums del saló van començar a pampallugar i així com a crac, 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 no? Això que es difumina tot, i de cop i volta es va trobar dintre de l'aigua, al mar, a la foscor, tot rodejat de sardines i tonyines amb els ulls tots vermells perquè no podien dormir. I és que resulta que estaven a Calella de Palafrugell fent la cantada de maneres anual, no?
i bueno, com no podien dormir, pels cabrons aquells que no paraven de cantar estaven com "Uy, te mato". I bueno, es veu que ell no va poder fer res més que sumar-se a la matança i a l'escabatxina de tots els cantaires d'Havaneres, i diu que no recorda res més fins que es va tornar a veure al sofà, tot ensangonat, tot pudent a peix, i amb les lletres del final del programa ja, dels crèdits del Club Splatter 3, hasta que va quedar tot amb soroll blanc. I aquest és el seu apropament que m'ha comentat que va tindre amb el programa aquest. Molt Gaspar Noé, l'experiència, de veritat. Ja te digo. Eh, I ara la Sònia potser vol compartir el seu record. Jo és que també el recordo super brutal. Va ser, com ha dit a la gent, el Toni, a la gent de Mati Costorari, va ser, hòstia, un despertar a la sexualitat brutal, perquè tenies allà, no, com es deia, aquell tomàquet androide vingut de l'espai exterior que s'ho muntava amb la titella posseïda, que era posseïda per un ent satànic o alguna així, una titella feta de cordills. Se'n recordeu com es deia la senyoreta Cordills, no? Es deia? Que feia jocs bondage amb l'androide extraterrestre, que es deia, com es deia? Tomatrònic, no? Es deia? No me'n recordo. I sempre estaven, no? Allà aliats l'un amb l'altre, el Tomatrònic anava sempre encocat amb aquests ulls així, no? Que anava sempre mirant i anava fent l'animal. I recordo que hi havia un gag en concret, que és el que segurament en el subconscient se'n devia quedar. Estava a la platja, passava a la platja, i algú feien el Tomatrònic amb la senyoreta Cordills, que s'ho muntaven allà i acabava el Tomatrònic xafat contra les roques perquè una onada havia vingut de cop i volta i un grup de bitxos se'ls havien volgut unir a la festa amb els cordills. O potser no ho recordo bé. No ho sé. Hauria de buscar el vídeo. Cada record més tèrbol que l'anterior. Lo dels encocats m'ha fet recordar un moment en les negociacions que va haver d'alt risc per aconseguir el contracte del Mati, però el Toni és un agent al límit i nosaltres som uns editors encara més al límit. Eh, eh, encarem, encarem la recta final del programa parlant una mica de l'escena Splatter en català, en perspectiva, no? I després amb noms concrets, si voleu. Jo no miro molt la tele, però m'ha arribat el rum-rum de que han cancel·lat Sálvame i aspiro aquí a declaracions igual de candentes, eh? O sea, de fet, jo aquesta tarda he trucat a un dels xavals de la càfila, el que està a Brians no, perquè és bona persona, el professor d'institut, que és més capullo, la xavala de la càfila del professor d'institut m'ha donat declaracions candents dient que què és això d'ocupar el temps del seu editor i que si a cas us repte a un duelo com mosqueteros a tots. Properament us arribarà una carta amb aquest duelo. Ara lamento no saber dir duelo en català, coses del directe. Ojalà tenia algun pinganillo que m'ho xivés, però no, som així. I res, que me lío. L'escena és plana en català. Declaracions candents, comentaris punyents. Estem oberts a tot. Si vol comentar el Sergi. A veure, jo amb la meva vessant de coeditor d'aquesta casa puc dir que veig brots verds o almenys brots vermells sang. Falta fer molta pedagogia a cop de martell o a cop de falc, si li vols dir, perquè entengui això una mica el que explicava abans, no? Tant els autors com els lectors, de que estem davant d'una literatura divertida que permet traspassar tots els límits
i en riure's i en pixar-se de tot. Llavors, si salvem una mica aquesta recança que sembla que fa una mica, ui, l'Splatterpunk és una cosa tan bèstia, i veiem que en el fons també n'hi ha una bona literatura allà dintre, doncs penso que veurem moltes coses bones amb els propers anys. Ja tenim mitja sèrie publicada d'Horror Foy amb la Càfila, com tu bé deies. El Toni també va aparèixer a l'editorial amb un relat fa uns mesos a la col·lecció de Campamento Sangriento, i penso que aquest recull, aquest llibre que sortirà ara del Club Splatter 3 és una empenta ja perquè autors i autores del país pues, es comencin a posar les piles i a enviar material. A part d'això, està clar que una bona feina seria continuar fent traduccions i que apareguessin traduccions en català, com és el cas del representant del Toni, no? I això és el que puc dir fins aquí. Perfecte. Si vols seguir la Sònia, una mica més polèmica, potser, si no? Una miqueta, potser. Bueno, jo des del meu punt de vista, jo penso que quant a la literatura, els catalans, per norma general, ens costa o els costa trencar les normes. Després estem els malalts que ens surt de forma natural i que de fet no suportem ni les etiquetes ni les normes. Però per norma general a la gent els hi costa explorar nous formats. Trobo que la nostra és una societat molt encotillada per l'alta literatura catalana. Estan obsessionats en que tot sigui... Si no és alta literatura catalana, no és. Llavors, podríem dir que no volen arriesgar amb aquests nous formats com si fossin ofensius, no? Com si ho consideressin literatura menor. No arrisca amb aquests nous conceptes. Jo trobo que, com ha dit el Sergi, ens cal picar molta pedra encara per fer caure aquest mur mental autoimposat, no? Que fer-s'hi entendre en el públic general que l'estil grotesc de l'Splatter no només és cultura, sinó que és molt significatiu. És molt significatiu que hi hagi aparegut, perquè això vol dir que en aquest panorama en el que ha aparegut s'està consolidant el fet de que la cultura, no sé si m'explico, a veure, la cultura va a més, no? Llavors, a l'anar a més, el que passa és que surten els nous bolets de l'Splatter, que és el que fa que al final sigui una gran base sòlida. Tenim que ara els que antigament es consideraven com a gèneres o subgèneres que ningú volia ni publicar, com la ciència-ficció, la fantasia o el terror, que ara gràcies a la feina que durant aquests, posem, 10 o 20 anys han estat les editorials com, jo què sé, SEC o Espècula, Oscura, Cronos, ara ha fet que aquesta literatura ja sigui normal, ja comença quasi inclús a ser mainstream, no? És com? Però mola perquè ara nosaltres tenim l'obligació de continuar picant aquesta pedra per fer aquesta, doncs això, introduir aquesta putrefacció aberrant de l'Splatter que farà que es consolidi la base perquè tot nou edifici de cultura ha de tenir el seu underground, no? El seu sòtano putrefacte per sostenir-lo. Perfecte. Perfecte. Quan estaves dient lo de Mori, no has dit Mori, però bueno, més o menys, lo de l'alta literatura, yo ya tenía un petit legionario dins, en plan, muerte a la inteligencia, soy el novio de la muerte, cantant i sol, saps? Sí. Dit això, aquesta confessió, passem És que és veritat, és que dona molta ràbia, perdona, és que dona molta ràbia que et diguin això de l'alta literatura catalana. És com, a veure, quítate la caspa ja. Jo estic molt d'acord amb el que diu la Sònia.
de l'encotillament dels lectors catalans, però també penso que aquest encotillament moltes vegades parteix dels propis autors del gènere i que no està tot en perpetuar jo que sé, a Isaac Asimov, vull dir, que es treguin el pal del cul i que comencin a experimentar coses noves, que no passa res, que el seu nom no s'embruta, que no li canviarà la vida per malament, segurament, ¿vale? I que es deixin anar a l'hora d'escriure. Perfecte. Jo, ja no com a agent literari ni com a editor, sinó com a lector, jo tinc o gairebé tots els llibres de Pathos Forme a la casa, els gaudeixo molt. Els tinc en certa manera perquè així quan siguin llibres de culte els podré posar a Wallapop per 400 pavos i si la penya els vol els dius, ara et fots haver-lo comprat en el seu moment. Però és que, a veure, abans ha sortit el nom de Cliff Barker, aquest tio és una mena de déu, no? Vull dir, i a més ara em penso que el traurà l'Aertes amb l'Arcà, vull dir, reivindiquem tota aquesta literatura, reivindiquem tot el que fa l'Albert des de la seva cova, perquè jo aquí sí que estic d'acord o no estic d'acord amb la Sònia, vull dir, hem de ser ofensius. Hem d'aquí arribar i fer la nostra performance. Jo sempre li dic al Mati he dit que no concedeix entrevistes i quan surt a les fotos sempre ho fa amb una màscara, una mica com amb els pavos aquests de Daft Punk. Ara resulta que després de 30 anys hi ha un tio que s'ha tret la màscara i diu jo era un dels de Daft Punk i ningú se'l creu. Per què? Perquè ets un tio avorrit i normal. I qui collons et creus que ets de Daft Punk? Ningú s'ho creu. Doncs deixem-nos la màscara, no? Estem aquí per rebentar una mica la literatura i posar-la del revés. I creem aquesta subcultura que a tothom li agrada, encara que no ho vulgui reconèixer. I, de fet, vull dir, jo el que més he rigut ha sigut al metro llegint algun dels llibres de Splatter de Pathos Forme. Vull dir, unes riallades d'aquelles que la penya se't queda mirant, però què diu aquest, no? A manera no cautivo, jo cada 5 minuts m'estava descollonant al metro. Vull dir, realment és una cosa sana i necessària per qualsevol literatura. Més enllà de l'altra literatura, que ja n'estem una mica farts i dels més venuts a Sant Jordi, que òbviament no sortirem enlloc, però aquí estem. I molta força, vull dir, endavant. Perfecte. Doncs, mira, amb això tancaríem el programa. Moltes gràcies als espectadors que han estat amb nosaltres fent-nos companyia aquesta estona. Podeu deixar-nos als comentaris els vostres records del Club Splatter 3. I moltes gràcies a vosaltres tres per fer-me companyia aquesta nit. Ha estat tot un plaer. Gràcies de part meva i de part del Sergi també de l'editorial. Bueno, un plaer compartir aquesta jornada amb aquests cracs. Jo donar-vos les gràcies als autors, als representants, a l'editor, per creure-hi. Sé que serà un èxit el Club Splatter 3 i que l'Albert no es tindrà que trencar una altra cama per cobrar de l'assegurança i poder continuar editant llibres. I res, emplaçar-vos a tots els que esteu veient aquest vídeo en el seu moment a que pilleu Club Splatter 3. Exacte, i recordeu, els petits canvis són poderosos.